mías estan totes llauradetes menys les meues. Això és un per què. Jo tinc les meves teories i cada un té les seues. Jo el que vull és que els sarments estiguen a aquesta altura, que es pau més o menys la superfície foliar que me farà pel raïm que deixaré després perquè la fotosíntesi la faig correcta. Doncs jo si tinc molt de raïm me puc llevar, però si no en tinc, jo no sé el que plourà, ni ningú sap el que plourà d'ací fins a agost. Entonces, i jo no, com no ho sé, jo deixo molt de càrrega per després llevar-ne, perquè jo el que vull és que el raïm me se quede, les baies del raïm, els granets, me se queden d'aquest tamany, perquè al ser el tamany molt xocotet, entonces en la pell està tot, en la pell està el color, els aromes i el sabor. Entonces, a més xocotet ho deixa, més concentració tinc de color, aromes i sabor. Aquesta és la història. Entonces, el que vull és deixar molta càrrega perquè se quede així. I jo ara, la faena de camp que tenim que tindre ara immediata és polvoritzar, que se polvoritzarà demà o després demà, per previndre malalties i després una llaura. Perquè les àuies que han caigut fins ara han caigut molt poques litres. Entonces, si n'hagueren caigut més, el que haguera fet hauria sigut una trituració de brossa, és a dir, haguera segat la brossa perquè siguera competint la planta. Vull que competisca la planta perquè el sarment siga ahí que no el tinga que tallar. Perquè si tens que tallar els sarments, el que te fa són, te deixen els nets, que diuen, i te deixen els bogots, que això li lleven força als bogots que ens interessen, que són estos. Tot té un per què. El que passa és que la naturalesa és com és i no saps el que té que donar. Si plourà més, si plourà menys, o després demà te vindrà una gelada que va estar a punt l'altre dia d'anar-se'n a fer la mà, saps què vull dir? Entonces, com la naturalesa no sabem com és, anem a buscar un equilibri de la força que té la planta en la càrrega que li deixarem. Com normalment jo el que vull és deixar la càrrega que pugui aguantar la planta, tot basat-me en la massa foliar. Ara n'hi ha els ulls, però després n'hi ha que llevar-ne. Ara començarem a llevar, començarem a fer podes en verd, este mes començarem a llevar podes en verd, però sempre deixant la càrrega que possiblement podem llevar sempre. Sempre llevem, sempre fem una vendimia en verd, a part de les podes en verd. I això és la història. Després els granets del raïm també m'agrada que se queden clarets. Entonces, això quan els raïmets estos se fiquen en flor, entonces és el moment dels granets limpiar-los, és a dir, que se queden clarets. Com o plou i ens limpia el polen d'aquestes flors i ja no qualla, o plous tu artificial, perquè és una polvoritzant cobre, i totes les flors que estan obertes, limpies el polen i això no quallen, tots els granets se queden. Això va en contra d'això, doncs quilos, però no és el meu cas de fer quilos. Jo el que vull és, prefereix un vi de més qualitat, tenir aquestes produccions tan baixetes. I després la poda en verd la fem en agost. Per què? Perquè així en la planta veu un sarment que estan aquestes primeres fulles, que són les fulles basals, que aquestes el que fan, aquestes fulles d'ací cap a baix, des del raïm cap a baix, totes aquestes fulles basals el que fa és créixer el sarment cap amunt. És la seva missió. I també fa créixer els raïms i ho fa créixer tot. Entonces, quan aquestes fulles deixen de treballar, entonces comencen, ho sabem perquè el raïm comença a entrar en l'embero, és a dir, comença a canviar de color. Ara era verd d'oliva i després comença a canviar de color, comença a entrar en el negre. Entonces, aquestes fulles ja deixen de treballar, entonces comencen les de les fotosíntesis, que és la part més important de la vegetació, és a dir, les fulles que estan dalt del bogot comencen a treballar pel bogot, a donar-li sabor i donar-li aromes. Entonces nosaltres el que fem, aquestes fulles de baix, el que fem és llevar-les, perquè correga l'aire
i que el raïm tindré els menys hongos possibles. I això és la història, bàsicament. Si voleu preguntar alguna cosa, preguntes d'examen, va? Aleshores, la poda que fas en verd és el que se diu com espollar? No. No. Aleshores tu no espolles per a que sigui... La poda, ara se despolla, que són aquestes que ixen per així, per ahir o per dalt, per la base aquesta, que no m'interessa. Tu no espolles? Sí, jo espolle, perquè jo vull deixar lo que té raïm, i si no té raïm, el que té que ser raïm l'any que ve. Perquè en espaldera tens que deixar sempre un sarment que te farà raïm l'any que ve. Perquè sempre n'hi ha que tindre-ho sobre el més prop de la llinya vella. Jo ara despolle i després lleve les fulles basals. Lleve les fulles basals per la part nord, perquè la part sud el que fa és m'actua de palmito, sobretot des de dalt, perquè el sol només se menja el raïm. Entonces l'has d'estar allà, li pega la volta hasta l'oest, entonces esta part és la que limpia. Entonces tota la part que li pega el sol durant tot el dia, que és aquella d'allà, està protegida per el sol, perquè el sol no se les menja. Però les de baix, que no tapen res, sí que les lleva, perquè corre a l'aire, per tindre menys problemes d'ongs. Vosaltres teniu en compte que jo faig un vi, que és el dolce del clotàs, que és de raïm sobremadurat. I fa 3 anys, el 2013, el vaig veremar el 10 de novembre. Entonces, si no tinguera cuidado d'aquestes coses, se podriria tot per els hongos. Sabeu el que vull dir? També va ser, el 2013 va ser un any molt sec, va ser el primer any de sequia i va ser així. L'any passat no, l'any passat vam veremar el dia 29 d'octubre. A pesar de que estava tot podrit, el vam bremar. El dolce dit el vam bremar el 29 d'octubre. Jo que si no estiguera ben airejat, pues se podriria. Perquè els hongos se menjarien. Més? Voleu preguntar alguna més o què? Que a mi no me s'ocorre res més. Després ja contaré més coses. Això el senyor director que també té vinya. Això és garnatxa? Aquesta és garnatxa, sí. Garnatxa és autòctona, no? A veure, què és autòcton? Pues, per exemple, el cabernet no és autòcton. El autòcton no és autòcton. L'embolicaire. Qui te diu que no? El nom, Tu tens en compte una cosa, que així a principi del segle XX, els primers anys del segle XX, el 2003, que va vindre la filoxera i se va morir tot el que n'hi havia. Sí, tot l'autòcton se va morir. I totes les varietats que n'hi ha són totes importades. I França les té totes, perquè França se n'ha apoderat d'una d'ací, que era la Monastrell, una que estava així, que es diuen Mourvèdre. Mourvèdre. El pla de Mourvèdre, Sagunto. Entonces n'hi ha moltes varietats que han vingut en nom francesos. Saps com vull dir o no? Us dic, en la filoxera n'hi ha un cruce de varietats a nivell europeu enorme, en l'època de la filoxera. Però, per exemple, hi ha gent que està potser recuperant, tipus l'embolicaire o... Sí. Això sí que són d'antes de la filoxera, no? Sí, però n'hi ha moltíssimes més. Jo tinc un llibre allà, que després el veureu, que parla de les varietats que estaven així en el 1885 o 95, que d'això no queda cap. I no parla de la Monastrell, sí que parla, saps què vull dir? Però ni parla del Tempranillo, ni parla de l'embolicaire, ni parla de totes aquestes com us pensem, que són autòctones. Clar, és que en veritat el vi el van portar els romans. El que passa és que també, això és com les oliveres. Vosaltres a l'olivera quina varietat teniu? La serrana, no? Però així se li diu sevillenca, que és d'ahir. La sevillenca, vaja. Sí. Cada població li diu un nom. Que és autòctona la sevillenca o la serrana, la mateixa. Saps? Després els comportaments, les varietats en cada terreno, tenen en compte que la planta menja de terra. Li dona els minerals i li dona tot el de la terra. Entonces els comportaments de les varietats així no té res que veure en la Rioja o en Alicant. Però res, en absolut.
Per exemple, el monastrell, els crítics li diuen la otra monastrell, perquè no s'apareix en res a la d'Alicant, però és per el subsol i per la climatologia que fa sí. És així, no? I el Tempranillo no s'apareix res, el Tempranillo és de la Rioja, perquè tenim un altre clima i tenim un altre piso, que és un altre Tempranillo, no, és el mateix. Estàs orgullós. Bueno, nosaltres el vi el fem en el camp, és a dir, no el fem a la bodega, el fem així. I així, perquè jo sempre comparo el suc de taronja. Si tu, la varietat del suc de taronja, és a dir, agarres una selustiana i en el moment òptim que està ella en plena dolçor i tal, que és ara este mes de maig, l'agarres ara i no fa falta ni añadir-li sucre ni añadir-li res, perquè ho té tot. Sents? Perquè està en un moment òptim. Si la culls d'ací fa 2 mesos darrere, doncs tens que añadir-li sucre perquè té acidesa terrorífica. Això és exactament igual. Així el raïm se fa en el camp, el vi se fa en el camp. I així en la bodega l'únic que fem és treure-li el suc que té perquè fermente. I ja està, no fem res més. Veureu que senzill és el meu, és com el de Jorge a casa, però una miqueta més lentet que abans, però no és res més, és així. Entonces, el que sí que tenim és molt de cuidado en collir. Jo, quan vaig a bremar, antes mirava el refractòmetre i el pHímetre. Ara no, ara és sabor. Si tenim que treure-li el suc, doncs anem a provar el raïm. I si el raïm està bo, doncs és un moment de... Bo no vol dir que estigui dolç, té que tindre sabor. És a dir, si com en la pell està tot, les aromes, el sabor i el color, entonces anem a masticar aquesta pell, a veure com està. Si mos amarga i mos deixa la boca malament, el vi també mos deixarà malament, i això no té cura. Saps bullir? Entonces anem a buscar. Després el millor tanino que té el vi és la porta a les pepites, però sempre quan estiguen madures. Entonces busquem aquesta pepita que quan la trenques és com un graner de cafè. Entonces al vi la major aportació de taninos és la de la semilla. Per què són els taninos? Per donar la estructura. El vi, sí, un equilibri. Entonces collim els caixons eixos van dalt del remolque, no els deixem en terra, va dalt del remolque perquè el caixó no agarre terra de baix. I els collidors, conforme van collint, li van donar el raïm al tractorista que va darrere, bueno, el que va en la cabina del tractor, perquè mos vinga lo més limpio i lo més íntegro i complet el vi ahí, perquè on té que començar la fermentació és ahí, no en el remolque. Després, perquè el raïm entre fresquet, que és una cosa molt important dins la bodega, des que se cull el primer raïm fins que arriba a la bodega té que passar una hora. El tractorista ja ho sap. Entonces, quan fa l'hora, totes les vinyes estan prop, està la més prop perquè estem apegats, però les vinyes estan molt prop, entonces agarra el tractor i se'n ve així. I el raïm entra fresquet, total a la bodega. Ja comencem a fer el procés que vos explicaré. Mas? Molt bé, Vicent. Aquesta és la part de fermentació. Així el raïm, conforme ve el raïm del camp, els caixons, passem per una taula de selecció. La taula de selecció és molt senzilla. És aquell taulero que n'hi ha d'acer inoxidable i davant. El que faig és tirar, que no estic bremant. I jo procuro que en el camp tots els raïms que estan verds quan no contacte es tiren tots antes de que bremar, perquè bremar els tenen que collir tots. Llavors quan ve així aboquem damunt del taulero d'això, aboquem el caixó. Estàs bé? Aboquem el caixó. I ahir el que faig és llevar les fulles que han pogut caure, algun caragol que ha caigut, les tisoretes que sempre neixen i se mouen fora, i després el que lleva són els
pocs bogots verds que han collit, perquè jo en una guerra no moren tots, sempre me'n deixa algun. El que faig és vaig a aquesta màquina i aquesta màquina el que fa és desgranar el raïm i el raspó. Els grans cauen en les paletes aquestes i pega la volta i això ho fa al revés i el que fa és desgranar, lleva els grans del raspó. Els grans cauen per aquests forats, cauen baix i pel raspó ix per ací. Ja és una part vegetal que ja no tenim. Així cau baix d'esta estrujadura. Aquesta estrujadura el que fa és trencar són unes estrelles de cautxó que el que fa és trencar el gra. Cada varietat té un tamany, entonces amoldem, com només se trata de trencar-hi avant, amoldem l'apertura de aquestes estrelles al tamany del raïm. Cada raig pinyón és molt xicotiu, com guidons, saps? Entonces el tempranillo és més gran, entonces el que fem és amoldar això a lo que n'hi ha. I després cau baix de la bomba del silo aquesta bomba, que és la bomba de vendimia, el que fa és que tirem els depòsits. Aquesta bomba fa este moviment que agarra aire i el que li entra. Entonces no daña en absolut el raïm que passem als estos depòsits prèviament ja han ficat, perquè no s'oxida el raïm, ja han ficat carbònic, ja han injectat carbònic dins directament, i entonces, com pesa més que l'aire està baix, i entonces quan tirem el raïm no està en contacte amb l'aire. Entonces evitem que no s'oxidi. Una forma de protecció. I ahí tenim les plaques aquestes, tenim aquestes plaques que estan dins del depòsit. Normalment nosaltres comencem a 4 graus, comencem en 4 graus. I després al principi li traiem el fred, li extraiem el color, per treure el color i els aromes, en fred, i després deixem poquet a poquet que vaig pujant la temperatura. Perquè conforme va pujar la temperatura vaig actuant unes diverses completament diferents. I després, quan ja donem tots els dies, aquí per l'esperar, mirem la densitat que té i provem el vi. El vi ens diu què és el que tenim de fer-li. Si ens dona sensació de reducció, és perquè vol que li donem oxigen. El que fem és traure el vi i el tornem a tirar dins. Això és tot molt rudimentari. Al traure el vi fiquem el tubo de PVC que ha tirat unes ranures, el fiquem dins, per aquestes ranures el vi entra dins i per ahir traiem el caldo. És així de rudimentari, però és eficaç. I això després n'hi ha vegades que fem de l'estatge, que segons el que conforme fa el vi, és a dir, jo no faig 2 vins iguals, no els faig perquè no se poden fer. Conforme se comporta el raïm en la bodega, que se fa una cosa o una altra. El de l'estatge consisteix en treure el caldo i deixar-lo en un altre depòsit perquè fermenten per separat. Després, quan ja està, ja donem com a la fermentació alcohòlica feta, doncs el que fem és passar-lo a la premsa. Passem a la premsa, prensem i prensem els raspons. I jo amb el premsa és això, aquesta me la van deixar perquè m'han fet unes proves, unes barriques i a sobre passaran per aquelles barriques. Doncs el que fem és els raspons, els partins, es diuen els partins, que són com els de l'oli, doncs és així. Entonces el que fa això és quan pressiona la premsa, per mig del plàstic, el caldo se n'estofara. I entonces traus moltíssim més caldo i de més qualitat perquè no pressiona. Bueno, després de la premsa, el vi que és de la premsa, jo normalment estic en la copa a la mà veient tot el que xorra provant-lo. I quan comença ja a amargar-me o a no agradar-me el que està així per la premsa, doncs la premsa s'ha acabat. Ja tot el que se queda ja pel cap. I després tot això ho passem a un depòsit, i després el depòsit als 2 mesos en lluna, fem tot de lluna, ho passem a un altre depòsit per després passar a les barriques. I això és el procés, és general fàcil.
no? No? Resina de fàcil? Sí, sí, sí. Sí, que és un poc el... O sea, Nosaltres ens marquem un guió, escrivim un guió de lo que tenim que fer. Però aquest guió, com podeu veure, només entra el raïm ahí i se trenca. Però tenim aquest guió. Tenim aquest guió per no oblidar-te de certes coses, perquè ten en compte que estàs pendent des que estan vendimiant, de la fermentació que vas fer ahir o després ahir. Saps? I estàs pendent de moltíssimes coses. Entonces, si ho mires, pues, difícilment s'oblida algo de lo que tens anotat. Però després sobre la marxa vas variant. I per això és que tenen els coneixements. Saps què vull dir? Això. La fermentació ho ha dit, que comencem amb 4 graus, quasi tota la fermentació és a 20-22 graus i després s'acaba amb 24 graus. Això va per les... Així, això és una medició de termòmetre que va connectada a aquell aparat de llei. I la vàlvula obrir i tancar segons la temperatura que nosaltres li marquem. Va tenir la temperatura controlada. En depòsits xocotets, perquè prèviament el que fem és un depòsit per parcel·la, doncs el que fem és com n'hi ha tan poc de volumen, les temperatures no se dispara massa, perquè l'aparat de fred que està fora, això és per 100.000 litres. Entonces té moltíssima força. I d'ací ja passem a la barrica, passem a la zona de barriques, si voleu. Bueno, aquesta és la zona de barriques que de l'antic celler de Moguelo, la zona també era zona de barriques. El que passa és que antes Moguelo els bocois eren de 1.000 litres, com en quasi tots els bodegues. Ara els gastem de 225. Entonces és el mateix. Hi ha altres zones que habituat per almacén, per producte acabat, i aquestes és de fermentació. Normalment, un any normal, tenim 2 o 3 tireres de barriques. El que passa és que aquest any passat, entre mos va caure la pedra i que les obres se van acabar molt tard, doncs tenim molt poquet de vi. Entonces, és el que tenim. El que sí que vull fer una miqueta d'explicació és que les barriques meues estan damunt de rodetes, és a dir, damunt de rodetes. Realment damunt de rodetes, tots els mesos, quan reamplic la barrica, li pega una volta perquè les lies incorporar-les al bocoll. Normalment, moltíssima gent no ho té les rodetes, el que fa és el batonatge, els ficats per dins, merejat pel solatge, el que n'hi ha del pozo, que se mereja acabar dins i s'incorpora. Jo, en vez de fer el batonatge, el que faig és li pega una volta a la barrica. Us haurà llamat l'atenció la viga aquesta de la ciutat. Aquesta viga és perquè així ha estat 40 o 50 anys sense habitar la bodega aquesta. Estava tot en ruïnes completament. Quan se caía un techo, lo que se feia era, en este cas, ser aguas fuera que no I esta viga tan gorda és la que aguantava el techo antic. I està en aquesta inclinació per tota la via de pluja a replegar-la perquè anava a l'aljub. Normalment les barriques que tenim són de roble francès o roble europeu. Europeu o americà. Segons quin tipus de vi fem, que després ho explicarem les varietats en el vi, vos diré quines varietats. I així, què varietats? Jo tinc 4 varietats. Tinc el Tempranillo, el Monastrell, són varietats velles, després tinc Cabernet Sauvignon, té ara 16 anys, i després té 7 anys la garnatxa que heu vist, que m'estava antes en el camp. Això és, tinc com a museu, això és la premsa que pensava Moguelo, i tinc una miqueta de record d'ell, i això, este hueco que venia així, això s'hi diu la criolla, i és on anava tot el vi. I el vi de premsa
premsa i el vi dels depòsits de fermentació que estan així al costat per a guardar. I els adornen i és un record sentimental de la família. Bon dia, senyor Vicent. Moltes gràcies per atendre-nos tan bé i tan amablement. Ara anirem a fer-li unes preguntetes. Per què el nom d'esta bodega? O sigui, per què li va ficar flors? Pues perquè és molt apellido. Ah, I flors de Jo clotats? viu en Vicent Flors. i clotàs? I Clotàs perquè és el nom d'una partida d'ací del poble i tot era molt sonoro i vaig fer les primeres proves que vaig fer igual pronunciava l'inglès que l'espanyol, de fàcil. Entonces, pues, para no crear noms difícils i fer-ho difícil per la gent, i a més m'agradava, me va agradar i ho vaig ficar i ja està. És que a part també tinc una finqueta aquí, en la partida del Clotàs també tinc una finqueta. En vinya? Vinyes, clar. Ole. I esta empresa, quin tipus d'empresa és? És familiar o...? És molt familiar, és a dir, si estem treballant jo, estic treballant jo bàsicament durant tot l'any com a persona fija. Després està la meva filla Maria, la meva xicoteta, que m'ajuda puntualment. Entonces, quan m'ajuda, pues, la donem d'alta un dia o 3 o 10, els que siguin. I després, en l'època de vendimia, pues, contratem a una xica que m'ajuda en la bodega, que té que ser enòloga, perquè tinga els coneixements i poder deixar-me-la soles, i després la gent que ve a vendimiar pues, és una ETT. Una ETT, contractes, perquè a més no sé ni el dia, ja tinc contactat amb elles per més o menys quin dia tenen que vindre, i llavors les cride i ne vull 18, o ne vull 10, o ne vull els que sigui, i me'ls envien i ja està, ja demà. I sempre breme a mà, no breme mai en màquina? No, sempre a mà. Normalment jo me passe i faig una tria de raïm, però a vegades hi ha coses que no veig, hi ha alguna miqueta d'hongos, i això no el tenen que tirar en terra, però no el tenen que entrar en la bodega. Entonces, això té que fer a mà, bogot per bogot. A part de que després quan ve a la bodega faig una selecció jo dels raïms que hem collit. Fa com dos seleccions vostè, la selecció al bancal i la selecció dins. Faig la selecció al bancal jo, després faré una selecció al bancal que cull, i després hi faig una altra jo dins. Ben triaet. Clar. Ole. I la cara visible de l'empresa és vostè? Sí. No soc jove, però bueno. Sí, la veritat és que me toca fer de tot, és a dir, vaig a tots els llocs, doncs vaig jo. A les fires, a tots els llocs, les cates, a tots els puestos estic jo. És el que va sempre. Sí. I vostè és de per ací o ha triat esta zona per algun motiu? No, és a dir, ma mare és d'ací d'Useres, és a dir, jo descendís d'ací d'Useres, i el que passa és que m'abuelo, que feia vi en aquesta mateixa bodega, pues un dia va decidir anar-se'n a muntar el seu despatx ell. Perquè antigament el que feia era és a dir, ell feia el vi i després venien els comerciants de la plana a comprar el vi. Compraven esta bota o l'altra. Però no m'abuelo, sinó m'abuelo i la bodega d'ahí davant, esta bodega d'ací, totes les casetes que heu vist, tots els masos que veieu, tota la Barona, tota la Basseta, tot això eren bodegues. I era segons l'extensió de vinya tenien, feien el vi, fins que van entrar les cooperatives, en els anys 50. No? La d'Useres va començar més tard, però als anys 50 van començar les cooperatives. I entonces la gent ja va abandonar les bodegues particulars i va entrar el raïm a la bodega. Era un canvi social que van començar les indústries d'azulejos, la gent ja va començar a anar-se'n a la plana a treballar. Però m'abuelo va baixar amb les filles a Almassora a vendre el vi que ell feia així al detall, és a dir, al públic final, i d'aquesta cosa pues, va deixar jo, mig d'Useres, mig paput, mig d'Almassora, estava guau, I això, però la nova generació ens van fer estudiar i després tot el que sé de camp i de bodega pues, m'ha tocat estudiar, ja de gran, sí.
I per quin motiu se va dedicar vostè a este món? Pues mira, jo anava a dinar en clients, la meva feina tenia que anar a dinar en clients per mantenir una relació més pròxima i anàvem a dinar i sempre estava el vi per davant, i bon vi. Entonces, el vi en aquella època, me'n recordo perfectament que una botella de vi valia 500 pessetes, que podia ser una barbaritat, i m'agradava, però també hi havia vi de 800 pessetes i m'agradava més. I, sin embargo, altres vins que provava a 10 pessetes el litro, pues no m'agradava, perquè eren granats. No me digues d'on era, que no ho sé, els granats. Entonces, vaig tenir curiositat de saber si tot ve de raïm, a veure per què aquesta diferència de preu, no? I entonces me vaig enterar una miqueta per què, no? I com tenia les vinyes i tenia la bodega, pues, allí en públic, tots aquells que estàvem fent aquell curset d'iniciació a la cata, vaig dir, jo l'any que ve faré vi. I n'hi havia un altre allí pues, que va agarrar la història i ell se va empenyar en què farem vi. Entonces vam deixar una part d'un mancal, vam deixar per fer vi i la veritat és que era més divertit que ara, perquè veníem, esmorzàvem, anàvem a bremar, veníem, trepitjàvem el vi i mentre trepitjàvem nosaltres fent el paelló i era divertidíssim. Home, I els diumenges esmorzar. Ara no, ara és una miqueta més seriós i una miqueta més de compromís en tot. Sí. i forma part vostè de la IGP? Sí, sí. És dir, així és que així en fora ens donem compte que si no eres un ADO no eres res. És dir, tu aniràs per ahí per tendes, ara ja ha canviat una miqueta el que vaig a dir, no? Però si tots les tendes i tots els restaurants veuràs la carta de vins i tots es fiquen DO, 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 DO. Fora de DO no n'hi ha ningú vi. Entonces el pas previ a una DO és la IGP. I la IGP vol dir que hi ha uns controls de qualitat, una sèrie de controls que garantitzen al consumidor final que és un producte vàlid i que ha passat unes cates de qualitat que t'ajuda a tenir una miqueta de garantia. Però, claro, un vi meu, jo és que antes no estava dins l'EGP, ara estic, no? Però jo he passat de tindre vins de fora de l'EGP que estaven en un restaurant, o millor estaven en 25 euros la botella, de Castelló, sense IGP, i que arriesgar-se a pagar aquesta quantitat. Pues, jo no seria, saps, collita o no, a no ser que coneguera el vi, però això és molt difícil fer arribar els coneixements al vi, perquè és màrqueting, i si no tenim diners per moltes coses, doncs pel màrqueting menys, no? I això és la història. Entonces, el pas és la IGP, ha luchat molt per estar dins, i ja estic, que sort, i ara pues, n'hi ha que luchar perquè la IGP se convertisca en DO, que és el futur de totes les bodegues de Castilla. És estar dins de la DO, perquè jo ara vinc de la Fira Alimentària a Barcelona, i el primer que te preguntaven era de quina DO perteneixies. IGP, és ficant un pas cap enrere, no? El que passa és que després provaven el producte i els agradava. Però, clar, això era en calent. Ara falta en gelat, a veure que això com ho assimili, o si ho compren o no. I a ells ha agradat, però, clar, ells no compren el vi per veure-se d'ells. Ells compren el vi per vendre. I la gent que el té que comprar, el meu vi no el coneix. I Castelló, desgraciadament, no està en el mapa vinícola d'Espanya. Desgraciadament. I entonces totes les bodegues de Castelló, bueno, sobretot les d'IGP, estem luchant per ficar a Castelló en el mapa vinícola. I fins que no aconseguim ficar a Castelló en el mapa vinícola, no existim. Com es fa això de ficar-se Castelló en el mapa vinícola? Sent una DO. Sent una DO i, a més, donant difusió... Sent una DO i estàs en el mapa vinícola. És dir, quan publiquen les DOs d'Europa, pues publiquen de França, d'Itàlia, tal,
i pel vi que les d'Espanya. Però és que Castelló està en gris, perquè no tenim una DO. Només tenim una DO, que és la de la carxofa. Saps què vull dir? Però crec que nosaltres estem fent un esforç molt gran, econòmic i personal també, perquè això és un controlador que controla els controladors i si tens més papers. Saps què vull dir? I És molt complicat. estar en una ADO te garanteix eixir en rutes, en guies de rutes? Bueno, te dona... Una DO vol dir que has passat uns controls de cata, uns controls de qualitat. N'hi ha un control de l'administració. I és de Castelló. I això dona, a certa gent li dona unes garanties de moltes coses. Però si fos DO, que seria més? També passarien els controls. Saps què vull dir? Entonces garantirien més que els vins de Castelló, perquè els vins de Castelló, com a tal, només estan els que darrere fica l'etiqueta d'IGP Castelló. Els de més no. Sí, però per exemple la ruta a Pequín, que són ells els que us busquen per a ficar-vos dins de la seva ruta? Sí, però és voluntari també. És dir, ells mos busquen, perquè jo un dia me van invitar a entrar a través d'una altra bodega que em va dir que envia-li vins, demana-li mostres a este i tal, però ells es distingueixen els vinos d'IGP i d'OS, ells distingueixen aquests dos i vinos de mesa. Els vinos de mesa. Però són ells que te demanen mostres, tu les envies, el que passa és que les mostres que tu envies, pues, a lo millor quan ells publiquen ells ens demanen el vi en el mes de febrer. Entonces tu demanes el vi que tens el mes de febrer. Però ells la guia Penyín la trauen el mes de novembre. Claro, molts vins s'han acabat, saps què vull dir? I ne tens uns altres, no? Però vamos, que si saps la història. Tampoc se'n van massa d'un any a un altre, hi ha diferència perquè nosaltres el que ens mana és el cel, ens mana el cel, i llavors hi ha diferència d'un any a un altre, però pegant-li al poste, no? Sempre és molt similar. I has dit també que participes en fires, no? Que vens de la gastronòmica de Barcelona. No, a l'alimentària. A l'alimentària. A Barcelona. I allà ha sigut molt divertit perquè vas conèixer el Madrid Fusion, que és l'avantatge d'eixir fora d'ací, conèixer la gent que tenen les mateixes preocupacions que tu tens i les mateixes dificultats que tu tens. Entonces vaig descobrir un grup de xocotets bodeguers que se diuen Incòrdia Wines. Com? Incòrdia. Incòrdia. Incòrdia Wines. És a dir, vinaters que estan en contra de moltes coses, no? I entonces, perquè, clar, nosaltres no ens podem... Som tots molt xocotets, nosaltres som els que ens podem les vinyes i els que ens fem el vi, i després que fem el producte el fem molt ecològic. Això és el que ens unís a tots. El que passa és que som una representació, en Barcelona érem tots de totes les parts d'Espanya, n'hi havia una xica de Portugal i després n'hi havia un xic de França, del sud de França. I és el que ens uneix és això, no? És dir, que som molt xocotets, no podem presentar-nos davant de ningú. A més, la majoria de tots nosaltres no tenim certificat el vi com a ecològic perquè no tenim diners per pagar. Els sellos. Les reivindicacions és el que tenen que dir que no és vi no és ecològic és el que ho fan mal. Cosa que no ocorrirà en la vida, per supost. Saps què vull dir? És que ho tenen que demostrar, que tenen que dir este vi és un vi industrial i així li fiquem de tot, no? I això és el que tenen que ficar, no és que ho fem les coses bé i naturals, no? La reivindicació, que ningú ens escoltarà, però ja poquet a poquet ja estem fent ruïdo. En Madrid Fusion va ser una guerra molt important per part de premsa, per part de crítics de vins, i en alimentària ha sigut una de les novetats d'alimentària, ha sigut el grup nostre, que eren 29 en alimentària de xocotets cellers i reivindicatius un poc de la nostra creença i la història. I a més, crec que ens ha funcionat molt bé, perquè no moltíssima gent
a provar els nostres vins sense ningú tipus de reparo i sense etiquetes de res. I com heu aconseguit el recolzament de la premsa? Per fer ruïdo. I n'hi ha gent que és molt habilidosa, entonces hem començat a enviar, tots hem començat a enviar imatges a aquest senyor i ha muntat una espècie de no sé, de xocotets curts, no? I hem començat a fer ruïdo. I hem començat a fer ruïdo per els mitjans per Facebook, per Twitter, han començat i tal, i en premsa pues, ha sigut una cosa important, que pues, alimentària també li va llamar molt que estiguérem allí, i com, no? Perquè a més era l'únic estant que no tenia llum era nosaltres. Nosaltres ens aprofitàvem de la llum del passillo, i no tenia llum, enxufar la llum per al nou. Entonces estàvem tots, cada un teníem una barrica, i cada barrica penjava un globo rosa, un color rosa, perquè de llum se vesgueren els globus i demés, i la veritat és que el ruïdo sí que no han fet. I a més, tots els que passaven llamaven l'atenció. Venia molta gent, gent que mos despreciava, no? Perquè mos dia l'estant de los punkis. Jo esto que tinc de punky jo, no? Però bueno, i era conforme mos diem per la forma de vestir, és a dir, tots anàvem trajats, nosaltres anàvem amb una jaqueta negra, una xapa així de gran d'incordia. I al centre n'hi havia dalt. Teníem una caseta per guardar trastos i la caseta eren caixes buides de vi que m'han format les parets. I una cortineta perquè se fes que era el que teníem dins. Era molt peculiar i molt, això, però quedava molt bonico i en fi, han tingut molt recolzament i en premsa en Barcelona també mos han apoyat i mos han fet entrevistes i totes aquestes coses. Han fet, sense diners han fet molt de ruïdor. I este món és molt complicat sense diners fer ruïdor. I de la ruta del vi que coneixem actualment, hi haurien alguns aspectes que milloraria? A veure, jo a la ruta del vi hi ha un problema molt gordo, que és les senyalitzacions. Vosaltres has vist alguna senyalització des de Castelló, per tota la província, de que existís la ruta del vi? Com saps que existís la ruta del vi? Com ho saps? No ho saps. No, falta difusió. Claro, jo tinc un follet de la ruta del vi, però això no és prou. I com encontra la meva bodega? El dissabte va vindre un grup de gent, va vindre a la meva bodega, i de quilòmetres no van fer fins a encontrar la meva, no te pots imaginar. No n'hi ha ninguna senyalització de que existís la ruta del vi. Tu te'n vas per la Rioja i per totes les zones d'Espanya i veus que està marcada, està senyalitzada la ruta del vi. Així no n'hi ha res senyalitzat. Com us tenen que encontrar? Ni màrqueting, ni difusió, ni res. Que no existís. Existís en Facebook i en Google la ruta del vi, però i 4 folletos que fa la Diputació, que gràcies a Déu mos ajuden en això, però de més no existís res. A banda d'això també ens han comentat algun vinater que en la pàgina web hi ha errors i que està com en construcció, perquè cal perfilar algunes coses. Pues segurament, jo me desgusta molt quan entro, entonces no entro, però segur que he desgusta per coses d'això, sí. Perquè creus que potser li fa falta una miqueta més de... Serietat, diguem-ho així, ja està. No parlo, però parlo més d'això. I creu que tant la Generalitat com Diputació i els ajuntaments inverteixen prou esforços en potenciar tot aquest sector? A sopa, l'únic que se creu lo de la ruta del vi, o el vi de Castelló, actualment l'únic que està demostrant-lo és la Diputació. La Diputació i l'Ajuntament de Mendà. Això ho podeu dir ben clar. Ara s'han incorporat dos ajuntaments, com és el de Benicarló i el de Vinaròs, que ens estan fomentant. És a dir, una part molt important de tot, que tots els pobles tenen són els mercats. I allí tenen que estar. No té que haver botelles nostres. El que tenen que estar és allí. Entonces, se té que fomentar tot. L'altre dia vaig estar en l'Ajuntament, en el mercat de Vinaròs,
que fent una cata, fent una demostració d'ixes de cuina. Un show cooking? Sí, d'atún. I hi havia un cuiner d'allí de Vinaròs, una miqueta afamat, que guisava allà davant de tots això, i jo estava en el vi. Entonces, claro, donamos aquesta oportunitat per la zona de a Vinaròs, que proven el nostre vi, no sé què, i vos tinc que dir que llevant d'una persona, de tots els que estaven allí, que hi ha més de 60 persones, llevant d'una persona no l'havia provat ningú el meu vi. Ni l'havia provat, ni sabia que no us anava vi. És dir, el desconeixement en general dins de la nostra pròpia província és molt gran. I nosaltres tenim, el nostre mercat és Castelló. Després estaran les províncies lindants, però el nostre mercat és Castelló. Si en tota la producció que tenim en Castelló de vi, si en Castelló se fomentara des del consumidor de manera vinosa, que té que conèixer antes. La campanya comença perquè proven el nostre vi. Entonces seria molt més fàcil. És dir, quan un senyor va a un restaurant a menjar davant el nostre vi, pues el primer dia potser no el tindrà, el segon quasi que tampoc, però el tercer segur que no el tindrà ell. I és la nostra llavor. És dir, la nostra labor és, la nostra feina és que el consumidor final demana el nostre vi. No voler imposar-li al restaurant el nostre vi. I jo com vaig a començar a vendre vi, que era el 2009, pues, no en tenia ningú vi de Castelló. Ara ja és normal que n'hi hagi vi de Castelló. El que passa és que ara falta que en la carta de vins pues, n'hi hagi més vins de Castelló i que estiguérem els primers. Perquè a més, jo he estat temps en una terrassa en la costa, a veure què diu el camarero, i que sé que tenen vi meu, però el primer vi que ofereixen no és el vi meu. Per deformació, perquè són tants anys de Rioja i Ribera del Duero dominant el mercat, que jo també ho entenc. Però que ofereixen primer ixe, perquè és el públic el que sempre ha demanat, un Rioja o Ribera del Duero. Ara s'ha ficat de moda la Rueda. Després del Rueda tenim que estar nosaltres, tenim que estar Castelló, perquè a mi al fi al cap és crear riquesa en la província. I en el poble on estem, clar. I això és la història, però ja arribarà tot. Tot no se fa en un dia, és molt difícil d'arribar a les metes d'aquestes marcades, clar. I la IGP està per això, clar. I rep visites de grups de gent a la bodega? Sí, és molt important. I És molt important. Les visites a la bodega són molt importants perquè, a part de que podem mostrar els nostres productes, perquè potser la gent veia en provar d'un vi. Però jo ne tinc 6 de vins que no saben que són meus, perquè canvia la marca. Entonces, però en mi i en totes les bodegues. Normalment en un puesto n'hi ha una referència, però les 6 meues, les 7 o 8 de Clos dels Garracordes, les 4 o les 5 de la cooperativa, en fi, Víctor me pensa que no té 6 o 7, el Mas de Render no té 3, és a dir, algú m'ha dit, ara, bueno, m'ha deixat més de la meitat, però vamos, tot aquestes referències no estan en els restaurants, i tenen l'oportunitat de provar aquests vins així, o en les fires que fem en Castelló, dígase el Sol del Vino, dígase la fira del vi de Castelló en la Pèrgola, dígase lo que sea, ¿no? Però vamos, és l'oportunitat que tenen de provar els nostres vins. I quin públic és el que més acudís? Gent major, gent jove, grups? Així, a la bodega? Sí. Així a la bodega normalment venen joves i grans, És dir, sí que tinc que dir que és aproximadament de 25 anys cada un, que és la majoria. Entonces venen perquè pugen a dinar, perquè si la gastronomia de la zona és molt bona, pugen a dinar i entonces antes de dinar pues, se fan l'aperitiu. I això és un detall i després pues, molts joves que venen, se reuneixen els amics i venen també, pugen a dinar i venen així a estar 2 horetes així amb mi
i sentint-me els romans meu i ja està. I d'estrangers ne venen? Sí, sí. Estrangers venen sobretot de la zona del Josebre i Peníscola. Venen i la veritat és que en tenen molt i després són grans consumidors, beuen molt vi. I antigament, segons me comenten ells, normalment són holandesos, belgues o inglesos. I normalment ells antes consumien molta Rioja i tot això i ara prefereixen els vins de Castelló perquè qualitat-precio són barats. És dir, no són... En Europa, lo de aquesta història que tenim nosaltres de les DOs en Europa no existeix. I ells miren molt, és dir, no paguen un plus per pertenèixer a una DO. I si ells proven el vi és agrar i no sé què, i qualitat-precio, i en qualitat-precio els vins de Castelló guanyen. Com s'enteren? Com que I esteu els així? estrangers, Els estrangers els d'Alcosser. patats mos toca pegar. Mira, tenim en les oficines de turisme de les zones costeres, pues estan els llibrets de la ruta del vi. Està els llibrets del poble. I després que nosaltres anem en els tríptics nostres folletons de publicitat a deixar-los allí. Allí, deixem els restaurants on tenim el nostre vi, 1000 estratègies de màrqueting. Jo el que sé, si sapiera fer-ne més, en faria més, saps? Perquè, a més, ja t'he dit que són grans consumidors del vi i és un potencial molt a tindre en compte els estrangers. I nosaltres els tenim. A la costa els tenim. I, per exemple, en els últims 3 anys, ha notat algun augment de les visites o està... Sí, totalment. Cada vegada rep més visites? Sí, cada vegada totes les bodegues me penso que tenim més visites perquè també fem més ruïdo. Així el boca a boca funciona molt i vosaltres mateixa, que és la primera vegada que heu vingut així, pues ara després de hem estat allí n'hi ha un que està loco, que no sé què, que és molt simpàtic, Ai. I que té bon vi. I que ens vam passar molt bé. Pues això és la història. I ven així, proven molt els nostres vins i els agrada. Pues, i jo és que disfruto parlant de vi, no sé si me se nota o què. Sap per què li agrada, home? Entonces, estoy muy contento de lo que faig. Y entonces, pues, penso que ho transmitir, la meva idea és transmitir la meva passió de vi. Molt bé. I de totes les fires que acudís, quina és la que més beneficis li aporta? Bueno, a curt o a llarg plaç. A curt i a llarg. Els dos. A veure, a curt és el Mesón del Vino. El Mesón del Vino passa tota la província. Me pense perquè un dels actes importants de la Madalena és el Mesón del Vino. Entonces, el primer dia si no tenim abasto. El primer dia el local se queda xocotet perquè sabeu on estava un any? Sí. Pues el primer dia, el dissabte, va vindre una filla meva que va tindre que enviar a l'home que comprara el vi i se'l va veure contra la valla de la Guàrdia Civil. És dir, perquè estava aixina, tot alrededor estava aixina. És dir, la gent no podia entrar de la gent que tenia molta acceptació i cada vegada més. I després, entre setmana, teníem bastant gent i perquè la gent també, en general, no sé què, perquè ajudar-nos a nosaltres i provar vins, perquè a més proves vins de totes les maneres i la veritat és que és un lloc molt agradable, molt tranquil i després com teníem ficat aquests punts de venta de menjar, del formatge del poble de les Coves, el dels pernils de la zona de Segorbe i després el Perito. Juanjo, que la veritat és que la gent està molt a gust allí, fer-se l'aperitiu, a berenar, a sopar i després pues, ara proven un vi del meu, proven un vi del costat, de la representació de tots els vins de la província. I a llarg plaç? A llarg plaç són les fires com esta que vinc d'alimentària. Esta és
és sembrar i ara pues, a començar la faena. Ja tens que cridar-li a tots els que han vingut a veure't, a tots els que estan en la llista que no han vingut, les gràcies per l'interès i no sé què, i a començar a fer contactes a la pròxima. I A la pròxima fira, perdó. la Fira de Benlloc del Vi, per exemple, li resulta productiva per a vostè? bueno. La Fira de Benlloc, és que Benlloc és un poble especial. No és perquè vos digui perquè és d'allí, no és perquè és d'allí. El que fa Benlloc no fa ningú poble de la província. És el fomentar el vi de la província de Castelló, com en Benlloc no ho fomenta ningú. I aunque no se venguera res, jo aniria igual. Sí, sí. Perquè és més l'esforç que fan ells que nosaltres no. Saps què vull dir? I nosaltres necessitem ajudes d'aixes. Necessitem ajudes d'aixes. A més, el detall que hem tingut enguany, que estava plovent, i ens han ficat la carpa, això no té preu. Això no té preu. Va caure bona, eh? Ens van pillar tots dins. I no se podien eixir i seguir bevent. Això és bo que no puguem eixir. Estaven tots dins la fila. Sí, sí. I una coseta, coincidiu tots en que la de la pèrgola és important per a vosaltres. Podries assenyalar per què? Pues mira, la Madalena és en el mes de maig. Ai, en el mes de Madalena, el mes de febrer, març, ¿no? Sí. Març, abril, ¿no? Entonces ahí els vins, el vi de l'any està recent embotellat, té moltes, li falta botella, és una fetge difícil, però és que la nostra de la pèrgola és el mes de novembre. I el mes de novembre el vi ja té la suficient botella perquè el vi és un ser viu i sempre està fent coses dins d'on està. Dins la barrica, com hem vist d'antes, o dins de la botella. I entonces, quan comença a estar directament bo, és en el mes de novembre. I després ens ajuda a Nadals. És un pas previ a Nadal, que la gent prova, cada vegada n'hi ha més empreses que els regals de Nadal, en les lotes de Nadal, comencen a incluir productes de Castelló, i sobretot pues, la part que ens toca pues, de vi de Castelló, i això és molt important. I després quan comencen a regalar botelles, molta gent compra vi entonces per regalar a Nadal als amics o als familiars. I és una forma de... El vi està molt millor, està molt més ben fet i després és molt és important. I a part és la nostra fira, claro. La fira n'hi ha que fer coses noves, perquè si no fas sempre el mateix, pues, al final s'acaba, no? Però jo penso que és molt important. El mesón del vino, per la quantitat de vi que venem consumint, i l'altre és per venda directa i indirecta. I retrocedint un poc al tema de les visites que rep, fa packs promocionals per a la bodega? Pues no. Té un estàndard. Tinc un estàndard llevant, el que passa és que fem activitats. Entonces... De quin tipus? Pues fem les nits d'estiu, que d'estiu ha vist més vi de la bodega de nit que... Ah, pues sí. Que de dia, ve la calor, aunque està terrasseta, Això va. si està molt a gust, el toldet este, que te passa la briseta esta, i entonces per la nit fem cates nocturnes, una miqueta de degustació de productes de la zona. Ole. I després Pues sí, un dia de lluna. I després a les 12 se ve contracte un astrònom que fica l'aparato ahí fora perquè se vegin les estrelles. Que bonic. Però el més important és que ell t'assenyala tots els cels, constel·lacions, planetes, estrelles. És una passada perquè a més ho explica molt bé. Ole. Mira com és així, que la primera vegada va vindre l'any passat ella per primera vegada, ella començava a parlar a les 12 i a les 4:30 del matí que no sabia anat ningú. I no és que estiguera donant vi, És dir, que va estar fins a les 4:30. A les 4:30 jo
quasi que els vaig enviar, perquè jo al rato tenia que estar així una altra vegada, no? Però, clar, quan ell està parlant, les llums les apaguen totes, Clar. perquè se vegi, perquè així n'hi ha molta lluminositat. És a dir, no n'hi ha contaminació lluminosa, entonces el cel se veu molt gran. I a la nostra província una cosa que tenim és els cels despejats, que veus totes les constel·lacions i totes les estrelles del món. I damunt, com el cel va girant, bueno, la Terra va girant, entonces cada ratet hi ha unes constel·lacions Va canviant. al cel. I és molt divertit. Home, pues sí. Eixa fusió entre Sí. l'astronomia i el vi. Sí. Després exporta vi als estrangers, vostè? Sí, vaig a començar a exportar vi a Bèlgica, ara hem exportat a Anglaterra i ara estem, antes de la fira, estava ja en negociacions per exportar a Holanda. I ara en la fira, pues, quasi segur que exportaré algo en la Xina, en Tailàndia i algo en Alemanya. I no Si té, qualla, si qualla. Sí. Això té que vindre, no té algun increment en les ventes cada any? Sí, tots, tots. Cada any ven més? Sí, tots els bodegues de Castelló, Sí, bueno, com el consumidor ja comença a demanar vins de Castelló, cada vegada estem incrementant tots ventes del nostre vi. Ole. Ja era hora, ja era hora. Pues sí, ja que dona a conèixer-ho. Sí. Pues molt bé, Vicent, moltíssimes gràcies per al seu temps, l'amabilitat i aquest vi tan bo que mos ha donat a provar. Molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres. I fins a la pròxima. Això, nocturna. Esa...